Ja estan disponibles a la nostra web els llibres de música per l'ESO del projecte Codi Obert. Per sol·licitar-los, tan sols heu de connectar-vos a la nostra plataforma ecasals.net. Com podeu veure, en aquests dies de confinament, hem donat accés gratuït a tot el llibre de l'alumnat i a tots els seus recursos. Però si voleu una llicència de professor per examinar els seus recursos, us haureu de registrar. Per registrar-vos, tan sols heu de clicar a la pestanya Registra't, triar l'opció Professor i omplir totes les dades que se us demanen, en especial la del centre educatiu on esteu impartint classes, ja que el comercial de la zona rebrà una notificació de petició de llicència i us la validarà a l'instant. Un cop hem demanat la llicència, podrem entrar al llibre digital. En aquest cas, estem en el llibre de música de primer. Podeu veure que els nostres llibres consten de 9 unitats. Dintre de les unitats hem proposat fer servir la metodologia de l'aprenentatge basat en contextos. També podreu apreciar que al llarg del curs disposeu de 3 projectes per si voleu combinar la metodologia d'aprenentatge basat en contextos amb la metodologia d'aprenentatge basat en projectes. Si entrem en una de les unitats, podrem apreciar la gran quantitat de recursos, tant vídeos, audicions, com interactius i links. En l'apartat de música i cultura, reflexionem sobre el paper que té la música en diversos gèneres i formats, en aquest cas, la música i la televisió. I al llarg de la unitat anirem trobant multitud de recursos, com dèiem abans, que us ajudaran a desenvolupar els exercicis i a poder impartir les vostres classes d'una manera vivencial i amena. A l'apartat de música comparada es contrasten dues obres diferents que tenen un element en comú, que s'ha treballat amb anterioritat. En aquest cas, tornem a trobar la música de Joc de Trons. I es compara amb l'obra de Blake Dilley. L'apartat música i emocions ens acosta a obres musicals des del punt de vista de les emocions. En aquest cas, ens acostem a la naturalesa a partir de diverses obres de la història de la música. A l'apartat de música en viu, per exemple, podem trobar diferents tipus de recursos, com la partitura interactiva. I a l'acabar la unitat ens trobarem l'apartat Mapa d'idees, on trobarem tot de mapes conceptuals que ens ajudaran a resumir i sintetitzar els continguts que hem anat veient al llarg de la unitat. També hem de remarcar que si els alumnes fan servir llicència digital i les tenim linkades a les nostres llicències de professors, podrem posar tasques d'una manera fàcil i intuïtiva. I també remarcar que totes les activitats de la unitat poden ser resoltes de manera interactiva. Si voleu més informació al respecte, tan sols heu de demanar-ho al comercial de la vostra zona i ells us podran fer una presentació amb més profunditat. Fins una altra.